Després d'abraçar-nos al Tribunal Suprem, la Premi Nobel de la Pau, Jody Williams, em va regalar sentit comú. Si voleu un món amb menys conflictes, heu de deixar pas a les dones. Ens remuntem als grecs i ens trobem el compromís d'Antígona, que va desobeir el rei Tebes. No he nascut per compartir l'odi, sinó l'amor. L'Estat ens demana de 17 a 25 anys de presó, però no han entès res. I no volen escoltar ni les Nacions Unides ni la societat, que reclama una sortida dialogada al conflicte polític. De la ciutadania, que la ciutadania exerceixi lliurement els seus drets i es respecti la voluntat democràtica. No saben que el seu únic enemic és la por d'escoltar. Volen que el president d'Òmnium Cultural es podreixi a la presó. Però avui, la repressió de l'Estat és el millor altaveu per fer-nos sentir arreu. Perquè, com deia Dickinson, no hi ha res al món que tingui tant poder com la paraula. I és així com cada dia entre reixes pren el més alt dels sentits. Felicitats de tot cor, Marta. T'abraço amb un somriure còmplice i serè. I em repeteixes a cau d'orella: més enllà de la poesia, res. Visca la vida i la llibertat.